Nosaltres anem a votar a favor de la proposta, bàsicament perquè representa millores sobre el que hi ha. Que representa millores no volem que estigui tot sol. Queda moltíssim per fer en el tema de l'hora. Des de fa uns 10 anys està implantant Carcaixent, des del principi va ser difícil la seva implantació, ha hagut canvis de carrer, baix nivell d'ús, mala gestió en el tema de les sancions, per incomunicació entre l'empresa concessionària i l'Ajuntament, per no parlar d'alguna altra polèmica que ara no és moment de recordar. Per tant, aquest servei s'hauria de millorar moltíssim i, si en aquest cas la rebaixa que hi ha, tant en el tema de les sancions com en el de les tarifes, beneficia als ciutadans, doncs benvinguda siga aquesta rebaixa, però queda bastant per fer. Jo dir simplement que pal·liar la situació del comerç se pal·liarà molt poquil, i crec que el comerç en aquest moment necessita mesures complementàries i de major calat. Si sempre parlem del mateix, de pujar o de baixar, no eixirem d'on estem, perquè sempre estem parlant del mateix. En aquest cas, en el tema de l'hora, i molt més enllà de l'hora, que és el tema de la mobilitat urbana, del trànsit, de l'aparcament i de la interacció que això té, de la influència que tot això té sobre el comerç local, hi hauria que prendre decisions d'un calat molt major. Xàbia, per exemple, és un poble que té un sistema d'hora en la zona del mercat distint al nostre que podríem estudiar com a mínim, perquè són mesures que se prenen des de l'Ajuntament. Pensar és no ja en els 2 euros que se van estalviar els comerciants a la setmana, sinó pensar és en els ciutadans. Pensar és en els ciutadans. Entendós el mateix que un comerciant s'estalvia per aparcar una part del que li costaria traient el bono setmanal, en lloc de treure el bono diari, sinó la capacitat que té el sistema de l'hora per atraure, per facilitar l'entrada de clients en determinades botigues. Això està estudiat en molts pobles i hi ha molts sistemes, no solament a través d'hora. Està l'hora, la zona groga, la zona verda, cada una té una composició. El que jo demano és que d'ací poquet se torni a modificar, estiguem així per a modificar aquesta ordenança en noves mesures de major calat, perquè crec que aquestes mesures de major calat sí que podran beneficiar no solament a la mobilitat, sinó especialment al comerç del poble.